cartes. Deixaré el 5 de piques aquí sobre. Ara la posaré al mig. Oh, ha tornat aquí a dalt. Hola, avui farem un truc de màgia òptic. Necessitem una copa per la meitat i una cartolina de color negre i verda. Si posem la copa davant de la cartolina negra es veu negra. Ara mourem la copa per la meitat. Ara us ensenyo tot de ciutat. Indianàpolis, Oslo, París, Dublín, Sydney i Roma. Ara haureu d'escollir una d'aquestes ciutats i us teniu que recordar la primera lletra del nom. I ara teniu que buscar la primera lletra del nom amb alguna d'aquestes paraules. Oi que jo ho he escollit galeta? No, era una broma, la paraula que té que sortir és prodis. Perquè prodis ens porta la màgia.